En el marc de les festes d'abril i coincidint amb la Diada de Sant Jordi, Horta de Sant Joan va celebrar este diumenge el 31è concurs de pintura ràpida. La temàtica i la tècnica pictòrica era lliure, però s'havia d'ajustar als límits del terme municipal. La participació va ser elevada i també la qualitat de les obres. La regidora de Cultura, Rosana Arrel, destacava que en moltes poques hores, entre 5 i 6, els pintors realitzen obres de molta qualitat. En molt poques hores, o sigui que el treball és digne d'elogi, perquè enguany hem tingut obres realment d'un nivell bastant alt, perquè són bastant bonics i molt treballats. Realment hi ha molta qualitat, són realment com si fos una fotografia, n'hi ha alguns que pareix que estigués veient, no? Realment la casa o el porxo pareix que el tingués a davant de veritat. En esta edició, el primer premi dotat amb 600 euros va ser per Joan Vila, qui va destacar que, amb els anys, s'aprèn a pintar obres de qualitat amb rapidesa. És molta pràctica dels anys, agafes habilitat amb les coses i resols ràpid els problemes, vull dir que és experiència. El segon premi de 400 euros va recaure en Àngel Algueró, amb una panoràmica d'Horta de Sant Joan, mentre que el tercer, amb 360 euros de premi, va ser per Gonzalo Romero, per la pintura d'un carrer del poble. Els dos van explicar la seva experiència i tècniques utilitzades. Bastant de detalls, sí. Se simplifica bastant, però sí, entra bastant de detalls perquè el concurs dona marge perquè tens bastant de temps. Hi ha llocs que tens 4 hores, 5 hores, però aquí tens marge de 5-6 hores, que ja és molt, ja. Jo la tècnica suelo usar para el tipo de concurso de pintura rápida y todo. Uso, primero hago como una base de papeles de colores y sobre esos papeles le meto acrílico diluido y conforme voy avanzando ya le voy metiendo más materia. Hasta las últimas luces, que ya son más en pastel, más... Como al final parece óleo, todo el mundo me lo dice, pero es acrílico y colas. La resta d'obres que es van presentar al concurs van quedar exposades al casal municipal.